El sap és molt bo. Per la història aquesta, de l'altra banda, no ho veig. No, que passa aquí. L'any 30 hi ha una poesia d'un autor que escriu a la Batarga, que és el Jaume Anglí, que canta una excel·lència. El Jaume, el germà del Ramon. Doncs canta les excel·lències del parc de Sant Eloi i ell sempre diu, acaba dient això. Diu, tota aquesta hermosura que tenim aquí al parc i tot això ho hem de saber transmetre als nostres fills i als nostres nets. Jo ara demanaria també que nosaltres siguem capaços de poder transmetre als nostres fills i als nostres nets. Aquest patrimoni per la ciutat i els targarins que ha suposat la transformació d'aquest turó gairebé erm en un indret frondós, que ha estat al llarg dels anys punt de trobada i de relació dels targarins. Són moltes les persones, entitats i associacions que s'hi han implicat al llarg de tots aquests anys. El parc jo penso que forma part del sentiment identitari targarí. Fixeu-vos una cosa, jo quan anava amb helicòpter, quan era president de la Generalitat, perquè clar, ara ja no hi vaig amb helicòpter, esclar, no toca. Toca, ara no toca que vagi amb helicòpter jo. Però abans quan anava amb helicòpter cap a la banda de Lleida, no? I tot on devem ser? Mirava per la finestra i segons com costava localitzar els pobles, aquest poble, un falcó murallat, jo no sé un falcó murallat, allò d'allà pot ser, doncs, no sé què, no? Vull dir, però a vegades estava una mica desorientat, perquè, esclar, amb la plana, però si veia una tapca verda de Tàrrega, és que tinc un compromís que vaig agafar fa 100 anys. Un compromís de fa 100 anys no pots no complir-lo, oi? I què és aquest compromís? No et fèiem tan gran. No, el tinc per delegació, aquest compromís. I els he explicat per què hi vaig, home. Perquè ara vosaltres us coneixeu com sortim d'aquesta crisi, de l'altra, de la més enllà, de la política, de la social, de la imatge, diguem-ne, no prou exemplar del món polític, etc. Però, mentrestant, hi ha d'haver molta gent, i sobretot no els desanimeu aquests, que fan coses com el bosc de Sant Eloi.